neben all den Maßnahmen, die in den Nationalstaaten zu passieren haben, neben den Solidaritätsmechanismen, die wir etabliert haben, brauchen wir natürlich auch etwas, was die Gründe... Davant d'aquesta realitat tenim dues opcions: callar o reaccionar. Nosaltres hem decidit reaccionar. Soc Javi López, candidat del PSC a les eleccions al Parlament Europeu. I més que el teu vot, demano la teva reacció. Donem una forta benvinguda als companys i les companyes Jaume Collboni, Esther Niubó, Pere Navarro, Javi López, Elena Valenciano, Martín Schulz, Manuel Valls i Felipe González. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Moltíssimes gràcies per ser-hi aquí a tots. Avui Barcelona i Catalunya és la capital del socialisme europeu. Això és la capital del socialisme europeu. Avui, aquí, en aquesta sala. Mireu, primer volia fer salutacions, cordials salutacions a gent que ens acompanya. A Felipe González. Mireu, cada cop que penso en Felipe González... Pareu. Cada cop que penso en Felipe González, penso en una frase de Pierre Vilar, d'un llibre sobre la història d'Espanya, que diu, a la postguerra, diu: la història d'Espanya és la més trista de totes perquè sempre acaba malament. Felipe González va canviar aquest destí d'Espanya. És la persona que va lluitar contra el seu fatal destí, que sempre, durant 2 segles, és ell, a Manuel Valls. Manuel Valls, que ell simbolitza també una de les pitjors etapes i episodis d'Espanya i dels millors de França.
els exiliats a la postguerra, a Espanya, i l'acollida de França, la integració de la República Francesa als exiliats de la Segona República. Manuel Valls. I Martin Schulz, l'esperança del socialisme europeu, la persona cridada a escriure amb la seva mà un punt i a part a la història d'Europa després d'aquestes eleccions. Martin Schulz, aquell cridat a escriure això, un punt i a part. I deixeu-me que saludi a les joventuts socialistes de Catalunya, que a nosaltres, sempre ens toca aplaudir. Avui ens toca parlar aquí. Avui hem vingut a parlar. Per parlar d'una cita històrica a les urnes, la d'aquest diumenge. Una cita històrica on dirimirem el destí d'aquest continent. Si som capaços, amb els vots de la gent, d'agrupar esforços i retornar a Europa els seus legítims propietaris, els ciutadans. Recuperar la idea d'Europa. Perquè mireu, nosaltres vam construir Europa sobre una idea. Europa no era un mapa, no era un tros al món. Era la voluntat de construir un espai de dignitat compartida, no un lloc on compartir el color dels bitllets, on compartir justícia, llibertat, drets individuals. Això era Europa. Per això es va crear. Per això cal agrupar esforços, combatre la majoria de la dreta europea que ha governat aquest continent i ha pivotat i gestionat de forma injusta i ineficaç la crisi econòmica. Reorientar el continent en polítiques de creixement, un punt i a part a l'austeritat a Europa, que escanya els governs nacionals i escanya les economies del sud d'Europa. Un punt i a part, que s'aposti pel creixement, per salaris dignes, per drets individuals, assegurats a tot Europa. Mireu, que pensi en les dones. Una Europa que faci de la igualtat el seu gran valor, la igualtat entre homes i dones. I avui tenim aquí a l'Helena, que ja parlaré d'ella quan acabi. Que aposti pels joves. Un continent sense present per la seva joventut està condemnat a no tenir futur. Que s'ha de dir clar i alt, condemnat a no tenir futur. Que aposti, protegeixi i cuidi a la gent gran. La gent gran que ha aixecat aquest país amb la seva suor, el seu sacrifici, que ha aixecat aquest país, Catalunya, Espanya, que l'han aixecat ells. Que treballi per trencar les bretxes que s'han anat obrint, les bretxes entre el nord i el sud i la bretxa entre els ciutadans i les institucions. I per això caldrà una majoria progressista, agrupar esforços per tenir un president de la Comissió Europea com Martin Schulz. I a més fer-ho amb els socialistes, perquè aquells protagonistes de la justícia al segle XX a Europa ho hem de tornar a ser al segle XXI, de la mà dels socialistes. Mireu, la meva pregunta és: Catalunya vol acudir a aquesta cita històrica? Vol participar? Vol ser protagonista d'aquest moment històric? Vol votar partits que no tenen ni candidat a president de la comissió? Vol votar a partits que amaguen que després acabaran la meitat de vots anant a parar al senyor Juncker? O vol ser protagonista de la justícia, dels drets, agrupant esforços de la mà de tots els socialistes d'Europa? Un vot, perquè ho hem de dir clar, una cita especial, perquè el vot socialista en aquestes eleccions valdrà doble, valdrà per canviar Europa, per la justícia, la igualtat i la solidaritat, però valdrà per derrotar a Rajoy, les seves polítiques, a Cañete, valdrà per tot això aquest vot. El vot socialista serveix per això, perquè a ningú se li escapa. Aquesta serà la gran revàlida de Rajoy. Clar, ell ha intentat que ningú s'enteri que hi havia eleccions. Clar, aquesta ha estat l'estratègia del Partit Popular, perquè li incomoden les eleccions.
Serà la primera cosa que se li escapi del seu control, de la seva majoria absoluta, que està a les nostres mans aquest diumenge. Per això hem de fer un crit alt. Derrotem a Rajoy a les urnes, les seves polítiques, la seva política econòmica, la seva política contra les llibertats individuals. Derrotem a Rajoy a les urnes, la seva actitud i agenda amb Catalunya. També derrotem-la a les urnes. Derrotem les seves mentides. Van sortir de l'anterior govern amb mentides i han tornat amb mentides. I tornen a fer una campanya basada en una recuperació que no ha arribat a la gent. I mireu, sabeu què? Això és el que li passa al Partit Popular. Que no hi ha pitjor mentider que el que és capaç fins i tot d'enganyar-se a ell mateix, com li passa al govern central, com li passa a Rajoy i al Partit Popular, que s'enganya a ell mateix. Mireu, jo vull fer una apel·lació avui. Vull explicar que jo seré potser el candidat més jove en aquestes eleccions, de totes les paperetes que hi hagin. Però a l'anvers de les paperetes, no surten no només la llista, surt el que ha fet aquell partit pel país que vol representar. I jo vull dir el que surt en la nostra papereta. Nosaltres, el Partit Socialista de Catalunya, que ha cosit les ciutats d'aquest país quan el franquisme les havia tractat com a abocadors. Així les havia tractat. El Partit Socialista de Catalunya, que ha eixamplat el catalanisme polític com ningú en aquest país, que ha construït un sol poble, gràcies a nosaltres. A nosaltres. El partit que ha assegurat l'alternança política a Catalunya, gràcies a nosaltres, després de 23 anys de pujolisme, donant un pas endavant en serveis públics com mai. I entrant altres partits en el taulell polític també català, val a dir-ho, gràcies a nosaltres. El partit que ha situat Barcelona al món. Aquest és el nostre partit. Barcelona al món. El partit que ha deixat la petjada més important des de Catalunya a Europa, de la mà de gent com la Maria, el Raimon Obiols, el Lluís Maria de Puig, el Pep Borrell. Qui ha deixat una petjada més gran a Europa? Qui ha deixat una petjada més gran a Europa? I el partit que ha estat el motor de les majories d'esquerres a Espanya. Nosaltres, el PSC, de la mà de presidents socialistes i de la mà de ministres socialistes, nosaltres hem democratitzat l'exèrcit. Nosaltres hem construït un sistema tributari just i redistributiu com mai. Nosaltres, de la mà d'Ernest Lluch, vam fer la sanitat universal en aquest país. Tot això surt a les nostres paperetes. Tot això surt a les paperetes. Tot això. I la meva pregunta, i els que ens estan veient, i a la resta de partits catalans, qui porta una fulla de serveis per a aquell país més llarga i millor que la nostra? Qui? Qui ha fet més per a aquest país? Qui ha fet més per a aquest país que nosaltres, els socialistes catalans? Ningú! Ningú! Home, ningú! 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 Nosaltres! Mireu, nosaltres, que som aquells que quan veiem catedrals sabem que es construeixen amb pedres. Nosaltres, que sabem que amb els vots, si els agrupem, són una cosa més que papers, que es pot construir justícia, llibertat, igualtat amb les paperetes. Nosaltres, que sabem, que som conscients més que ningú, que no dona igual, que no és el mateix aquells que vam aprovar la llei del matrimoni homosexual que aquells milions que es manifestaven, que no és el mateix aquells que van fer la llei de plaços com aquells que la volen derogar, que no és el mateix Elena Valenciano que el senyor Cañete. Home, que no és el mateix, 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 no és el mateix. Una dona...
I ja vaig acabant. No és el mateix una dona feminista i compromesa que un home que han d'amagar l'última setmana de campanya per a veure si diu el que pensa, que és això el senyor Cañete, que quan li treuen els papers acaba dient el que la resta de la dreta pensa, home. Això és el que ha passat en aquesta campanya electoral. No és el mateix una persona amb conviccions, amb principis, amb idees, cridada de la mà dels vots socialistes a construir una majoria progressista a Europa, a canviar les coses, a derrotar Rajoy i ser una de les protagonistes del futur d'aquest continent. Elena Valenciano.